La Generalitat ha autoritzat finalment les obres d'urbanització del Torrental a Calldetenes. Això sí, el permís està condicionat a que es restauri la vegetació de ribera del tram de rec que es va tapar per ampliar la zona esportiva. Aquesta resolució satisfà la plataforma opositora al projecte. Sobre la llera de l'antic Torrental, que ja està tapat, l'Ajuntament de Calldetenes hi vol ampliar la zona esportiva i aixecar-hi una urbanització amb el mateix nom. Davant les denúncies de la plataforma El Torrental i del grup de defensa del Ter, l'Agència Catalana de l'Aigua ha obert un expedient a l'Ajuntament. Vàrem sentir indignació i impotència al saber que les esmentades obres no tan sols no estaven autoritzades per l'Agència Catalana de l'Aigua, organisme de la Generalitat de Catalunya, sinó que hi havia una ordre expressa de suspensió d'executivitat que l'ACA havia tramès per escrit a l'Ajuntament de Calldetenes, instant-lo a presentar un projecte definitiu d'urbanització abans de començar qualsevol actuació. Ara bé, posteriorment a aquesta resolució, el mateix organisme de la Generalitat ha fet arribar una carta a l'Ajuntament autoritzant les obres. Això sí, amb el condicionant que presentin un projecte per tornar a plantar la vegetació de ribera devastada. Ahir s'estableix la mecànica que l'Ajuntament ha de seguir en aquests termes. Materialitzar l'estudi en un projecte de restauració de les característiques de l'espai fluvial, tant en la zona urbana de la cobertura com a la zona urbanitzable, aigües amunt de la canalització, subscrit per un tècnic ambiental especialitzat en la restauració d'espais fluvials. La resolució satisfà la plataforma, que anuncia que vetllarà que restauri el tram, tal i com explícitament especifica l'ACA.